Bona nit. L'atur ha tornat a pujar a Terrassa. Al mes d'abril, la xifra va incrementar-se en 65 persones, un 0,3% més que el mes de març. Ara, el nombre de treballadors sense feina a la nostra ciutat arriba ja als 24.500. Com sempre, a aquesta hora, fem ara un ràpid repàs al sumari i comencem. A Terrassa es van generar gairebé 73.400 tones de deixalles el 2012, 6.000 tones menys que en l'anterior exercici. Per primera vegada s'ha baixat del quilo per habitant i dia. Avui comença la preinscripció a les escoles bressol de la ciutat. S'ofereixen 758 places que se sortejaran el 29 de maig. El termini de matriculació serà del 10 al 14 de juny, amb dos inclosos. L'Oficina de Trànsit de Sabadell posa en marxa el servei de cita prèvia per telèfon i per internet. Introduint el DNI, la pantalla ens mostra la disponibilitat d'hores per als propers 10 dies hàbils, en trams de 6 minuts. Les derrotes del Terrassa i de Sant Cristòbal contrasten amb l'ascens de la Unió de Futbol Base Java aquí a Terrassa a la Divisió d'Honor Juvenil. El futbol serà clar protagonista en un bloc d'esports on també repassarem la jornada a la Divisió d'Honor Femenina de Waterpolo. Doncs després de molts mesos, l'atur ha baixat en el conjunt de Catalunya. En canvi, a Terrassa ha tornat a pujar. El mes d'abril va tancar-se amb un increment del 0,3% respecte al mes de març i ara el nombre d'aturats a la nostra ciutat supera ja els 24.500. Tot i baixar a Catalunya i a l'Estat, l'atur a Terrassa augmenta en 65 persones i se situen les 24.513 persones que busquen feina. Això representa un increment del 0,3%, 0,4 dècimes per sota del mes anterior, que va augmentar en un 0,7%. Com a la resta del país, i contràriament al que passa a Terrassa, l'atur també baixa a la comarca en 563 persones, i ara al Vallès Occidental hi ha 87.550 aturats, un 0,6% menys que el mes anterior. En l'últim any hi ha a Terrassa 1.747 persones més que busquen feina, un 7,7%, i la taxa d'atur global se situa en el 21,56%. En els últims 12 mesos, a la comarca hi ha 3.964 persones més a l'atur, un 4,7% més, i la taxa se situa ara en el 18,47%. A Catalunya l'atur ha baixat en més de 7.000 persones que permeten rebaixar la taxa en un 1%, però encara hi ha uns 657.000 aturats. En el conjunt de l'Estat, aquest mes d'abril han sortit de l'atur més de 46.000 ciutadans i el nombre de persones que busquen feina se situa ara per sota la xifra psicològica dels 5 milions. La patronal vallesana, la CECOT, ha dit que tot i valorar positivament el decreixement de l'atur, recorda que cal desenvolupar les mesures de la reforma laboral i polítiques actives d'ocupació per a la reactivació empresarial i econòmica. La patronal recorda que des de fa un any a Catalunya l'atur ha augmentat en més de 21.000 persones i alerta que ho continuarà fent fins a finals d'any. Canviem ara de tema. Terrassa genera cada vegada menys residus i és que per primer cop a la ciutat la brossa ha baixat del quilo per habitant i dia. L'any 2012 la xifra va reduir-se en un 7,69% respecte a l'any 2011. Els terrassencs i les terrassenques van generar el 2012 unes 73.400 tones de deixalla, 6.100 menys que en l'exercici anterior, un 7,69% menys. La tendència a la baixa es va iniciar el 2006. Per primera vegada s'ha rebaixat el quilo per habitant i dia. En concret, estem a 0,93. Sempre hem estat una miqueta per sota Terrassa, i devem estar de les ciutats, diguem-ne, més baixes de Catalunya, perquè baixar del quilo, diguem-ne, és bastant significatiu. Les dades serien positives si la crisi i la davallada del consum no fossin les responsables directes de la reducció de les deixalles. El percentatge de residus separats en origen també baixa unes dècimes cada any des del 2008 i se situa en el 32,40%. I un altre factor que es constata és la recollida no reglada, és a dir, que la gent s'emporti algunes fraccions ja dipositades als contenidors per vendre-les.
un fenomen que ja és una realitat a Terrassa i a la comarca. Així, el 2012 i a tot el Vallès es van recollir 249.600 tones de deixalles, 20.300 menys que el 2011. Representa una davallada del 7,52%. Aquestes dades es remunten als nivells de l'any 2000, però llavors vivien al Vallès Occidental 120.000 persones menys. Cada vallesà i vallesana va generar poc més d'un quilo de deixalles cada dia. En 12 anys, la ràtio ha caigut un 20%. La davallada també afecta la recollida selectiva, baixant les aportacions en totes les fraccions, menys en el tèxtil, que creix. Les baixades més importants es registren en el paper cartró i en els voluminosos. Creiem que aquestes dues dades, l'evolució d'aquestes dues dades, també està íntimament lligada a la situació econòmica, en aquest cas per el que significa de reaprofitament o de recaptació de diferents col·lectius respecte a aquests materials. Amb tot, el 64% de les deixalles de la comarca no es reciclen. Per tant, segons els experts, el repte és millorar la recollida selectiva i acostar-nos a la mitjana catalana, que se situa en el 40%. Al Vallès aquest indicador és del 35,64% i a Terrassa del 32,40%. Per la seva part, el Centre de Tractament de Residus del Vallès va recollir 146.500 tones de fracció provinents de 14 municipis el 2012. Aquests residus se sotmeten a diferents processos de selecció i recuperació i només un 56% acaben al dipòsit controlat. Més coses. L'alcalde de Terrassa ha visitat avui l'escola Cultura Pràctica. Jordi Ballar s'ha interessat pel projecte Cultura Emprenedora que s'està fent en aquest centre educatiu. Els alumnes de 5è han creat una cooperativa per fer i per vendre productes d'artesania. El proper 29 de maig, els alumnes de 5è de primària de l'Escola Cultura Pràctica posaran a prova el projecte d'emprenedoria que han dut a terme aquest curs. Muntaran una parada al Mercadal de Martí l'Humà per vendre els productes que han elaborat. Aquest dilluns, l'alcalde de Terrassa, Jordi Ballart, acompanyat pel regidor d'Educació, Manel Pérez, han visitat el centre per veure de prop els treballs que han fet en el marc del programa educatiu Cultura Emprenedora a les escoles. Els estudiants han creat una cooperativa que produeix objectes d'artesania. En diferents etapes han triat els responsables, han donat un nom al projecte, han decidit els productes a fer i han hagut de demanar un crèdit de 150 euros per finançar-se. Amb la venda del dia 29 i una altra prevista a la mateixa escola, esperen recuperar el capital invertit i poder tornar els diners. És un eix transversal que llavors pues, treballes totes les àrees. No queda només, diguéssim, home, hem aparcat tot l'altre per fer això. No. L'altre va inclòs en aquest projecte que estem duent a terme. Complementa tot, tot. Vull dir, tant treballes matemàtiques com llengua, a l'hora de fer cartes, a l'hora de triar el nom, de tot. Tot està relacionat. Aquesta iniciativa està impulsada per la Diputació de Barcelona i a Terrassa està gestionada per l'Ajuntament a través del Patronat Municipal d'Educació i el Servei d'Empresa de Foment de Terrassa. Fent una valoració positiva i satisfets del que està representant i la continuació d'aquesta pràctica a la resta amb algunes escoles més el proper curs. Els alumnes de 5è de primària de Cultura Pràctica han pogut participar d'una experiència que ja funcionava al País Basc i que podria estendre's a altres centres de la ciutat. No deixem encara l'àmbit educatiu i és que avui s'han obert les preinscripcions a les escoles bressol públiques de la nostra ciutat. El tràmit es podrà fer fins al proper 17 de maig. Al curs vinent, a Terrassa s'ofereixen un total de 758 places. A Terrassa, la Casa Germain centralitza les preinscripcions de les escoles bressol per al curs que ve, que es poden fer des d'aquest dilluns fins al 17 de maig. Durant el primer matí ja s'han format cues i aglomeracions de pares i mares buscant una plaça per al seu fill. Se n'ofereixen 758. D'aquestes, 600 són de les 11 escoles bressol municipals i 158 de les 3 llars d'infants de la Generalitat. El criteri per l'assignació de places són la proximitat del domicili, el fet de ser beneficiaris de la renda mínima d'inserció i la discapacitat del nen o d'algun membre de la família. També es té en compte si els membres de la unitat familiar treballen o no. Un cop es tinguin totes les dades de preinscripció, es concretaran les places que li pertoquen a cadascú, flexibilitzant l'oferta en funció de la demanda i les necessitats de les famílies. Ojalá la casona, però bueno, sol tenir bastanta demanda, m'han dit, així que no sé. A l'Oreneta. Doncs si hi ha 14 places ho veig bastant malament.
tiempo? Yo busco ahí en Campariada, a ver si tengo suerte para ponerlo, para poder trabajar un poco. Bueno, pues de momento bien, aunque harían falta plazas para los niños, por ejemplo, los bebés ahora, ¿no? Porque hemos solicitado cupo extra de curso, queremos decir, pero no habían plazas. L'Ajuntament ha passat de rebre els últims anys 1.800 euros de la Generalitat per nen i any a només 800. Bona part d'aquesta diferència se'n fa càrrec al consistori, que no sap encara quina serà l'aportació del govern català al pròxim curs. El preu de l'escola bressol municipal del curs que ve serà de 198 euros més l'increment de l'IPC del mes de maig. El sorteig de les places sol·licitades es farà el 29 de maig i el termini de matriculació serà del 10 al 14 de juny. I dissabte també es van obrir les inscripcions, en aquest cas als esplais de la ciutat. En total, aquest estiu s'ofertaran fins a 1.600 places. Aquest cap de setmana, moltes famílies s'han aprofitat per tal de matricular els seus fills. 25 persones ja feien cua a les portes de l'esplai Can Palet quan faltava mitja hora per les 4. Eren pares que esperaven per inscriure els seus fills al casal d'estiu, subvencionat per l'Ajuntament de Terrassa. I és que aquest dissabte s'ha iniciat el període de matriculacions en alguns centres d'esplai de la ciutat, que ofereixen activitats de lleure per infants durant les vacances escolars. En total hi ha 1.600 places que s'assignen per ordre d'inscripció. Lo porto aquí des de les dues, i com l'any passat el primer dia ja em vaig quedar sense plaça, doncs el porto primer la proximitat i sobretot també el preu, perquè és la meitat i tinc dos fills. S'han de quedar 5 setmanes i a menjador. Està molt bé el preu. O sigui, són 209 pel primer i 200 pel segon. I està molt bé, és tot el dia. Llevo una hora y pues lo llevo por el tema de pues el que se quedan de vacaciones en los colegios y luego pues la gente que trabajamos, que afortunadamente trabajamos, pues bueno, pues tienes que tener algo en los críos. Ahí fuera parte luego pues hacen las actividades y demás y les tienes el tiempo entretenido. Els casals d'estiu municipals estan finançats en gran part per l'Ajuntament i això permet oferir uns preus molt econòmics, des dels 123 euros per 3 setmanes fins a 209 euros per 5 setmanes. A més, a partir del segon germà inscrit s'efectua un descompte del 4%. Hi ha centres d'esplai a tots els districtes de la ciutat que coincidiran amb l'eix principal i amb els valors de la sostenibilitat com a base de totes les activitats. Els casals, pensats per nens entre 3 i 16 anys, seguiran un horari de 9 a 1 i de 3 a 5. Les inscripcions es poden fer durant el mes de maig i, en alguns casos, fins als primers dies de juny. També destaquem que fins ara les cues a l'oficina de trànsit a Sabadell eren força habituals. Un fet que podria començar a canviar. I és que aquest dilluns s'ha entrat en funcionament un servei de cita prèvia que es pot demanar per telèfon o bé per internet. A partir d'ara, els ciutadans de la comarca ja n'hauran de patir llargues cues per fer tràmits a l'oficina de trànsit de Sabadell. La Direcció General de Trànsit ha posat en marxa aquest dilluns un servei de cita prèvia que es pot sol·licitar per telèfon i per internet. Des del portal dgt.es accedim a la pàgina de cita prèvia. Només introduint el número del carnet d'identitat, la pantalla ens mostra la disponibilitat d'hores pels propers 10 dies hàbils, des de 8:45 del matí fins a les 2 del migdia i en trams de 6 minuts. Seleccionem l'hora desitjada i la confirmem. Si reservem l'hora a través del telèfon 060, ens atendrà un operador. Aquesta és una prova pilot de la DGT a tot Espanya i el servei de moment només està disponible a l'oficina local de trànsit de Sabadell. La intenció és implantar-lo en un futur a totes les prefectures provincials de trànsit. Doncs, com sempre, i ara cada dilluns fem un repàs al que ha estat el més destacat de l'actualitat esportiva del cap de setmana. I com és habitual, ho fem de la mà del nostre company, el Joan Gutiérrez. Joan, bona nit i benvingut. Bona nit, Òscar. Em sembla que avui amb molt de futbol, amb algun apunt de waterpolo femení... I no parlem de tot negatiu, com ho ha passat dilluns. No, perquè hi ha una bona i gran notícia. Tot i que em sembla que amb les que comencem no ho són tant. No ho són tant, però anirem millorant a mesura que o almenys intentarem avançar el bloc, anirem millorant les notícies. Comencem amb el Terrassa, que va encaixar ahir la tercera derrota consecutiva. El conjunt de Miqui Carrillo va perdre per 2-0 al camp del segon classificat, el Cornellà. Un cop més, els agarencs s'han vist superats pel seu rival, els del Baix Llobregat, que estan lluitant amb l'Olot per fer-se amb el títol de tercera. S'han avançat en el minut 8 mitjançant Dani Martí, que ha superat Ortega. El fins ara porter suplent del Terrassa ha estat la gran novetat en l'11 titular.
En el segon temps no han canviat molt les coses i el Cornellà ha continuat dominant. Xavi Civil, amb un puntet xut des de fora de l'àrea, ha fet el 2-0 en el minut 75. Tot i que els locals s'han quedat amb 10 jugadors en el darrer quart d'hora, el Terrassa ha estat incapaç de crear perill. Carrillo, en roda de premsa, estava satisfet amb l'actitud dels seus jugadors, tot i que reconeix que el seu equip s'ha deixat anar en les darreres jornades. Portem un any que venim de baix del tot i lluitant a tope per arribar, i quan ja veus que no pots arribar, doncs baixes el nivell, això és normal, però dintre d'això penso que l'equip avui ha lluitat molt, ha treballat molt, ha fet un gran esforç, i ja et dic, content amb l'aptitud, i lògicament no volíem guanyar, no volíem perdre, però bueno, és futbol i és també jugar molt. Derrota també pel Sant Cristóbal, que es complica encara més la permanència a la primera catalana. Els homes de Rafa Bermejo van perdre per 0-2 contra el Sant Cugat, un rival directe, i es troben ara a 2 punts de la salvació. El Sant Cristóbal ha entrat en una espiral perillosa. Amb la derrota per 0-2 contra el Sant Cugat, el conjunt parroquial s'enfonsa en la zona de descens. Ja són 8 les jornades sense conèixer la victòria, situació que ha complicat i molt la permanència dels de Rafa Bermejo en aquest tram final de temporada. El Sant Cristóbal potser no mereixia perdre, però el que està clar és que els santcugatencs, rivals directes en la lluita per la salvació, han sabut aprofitar millor les seves ocasions. Una pèrdua de pilota de Rubén Soler ha originat un ràpid contraatac que Claudi ha finalitzat amb el 0-1 en el minut 37. Un xut d'Arjona des de fora de l'àrea ha estat una de les ocasions més clares dels parroquials en la primera meitat. El Sant Cristóbal ho ha continuat intentant la represa, però no ha sabut definir en atac. Els visitants, que ja havien enviat una pilota al pal, han sentenciat en el minut 58. Egaña ha trencat molt bé el fora de joc i ha superat amb facilitat Dani del Río. Genís primer i Adri més tard han pogut retallar distàncies, però els agarencs no han tingut el dia de cara a gol. Estamos en una situación pues eso peligrosa, pero bueno, sigo diciendo lo mismo, todo depende de nosotros. ¿Qué le puedes achacar al equipo? Bueno, como habéis podido ver, ha trabajado mucho, hemos llegado con muchas ocasiones claras, pero no hemos sabido materializarlas. Quizá en ese momento final, la pausa y el tener la fe en que se puede conseguir un gol, pues nos está dejando atenazados, ¿no?, a todos. Queden 4 jornades i el Sant Cristóbal ocupa la 16a posició amb 33 punts, a només 2 de la salvació. El proper diumenge visita la Gramenet B, un altre rival directe per la permanència. Bé, doncs molta sort pel Sant Cristóbal. La bona notícia del futbol agarenc aquest cap de setmana ha estat, sens dubte, l'ascens del Jàbec a la divisió d'honor juvenil. L'equip d'Oliver Vallabriga, tot i perdre, es va beneficiar de la resta de resultats de la jornada i la temporada vinent s'enfrontarà amb les joves promeses de Barça i Espanyol. Els primers equips del Barça i Espanyol passaran la temporada vinent per Can Jofresa. La Unió de Futbol Base Jabaquí Terrassa ha aconseguit l'ascens a la Divisió d'Honor Juvenil, un premi a la gran temporada realitzada pel conjunt que dirigeix Oliver Vallabriga. Els agarencs han assolit l'ascens 3 jornades abans que finalitzi la Lliga. El Jabaquí, que es desplaçava dissabte a les 4 de la tarda fins a Lleida i perdia per 2-1. Juan Pablo Sepúlveda, de penal, neutralitzava el gol inicial dels lleidatans, però en la segona meitat els locals farien el segon. Així doncs, els terrassencs havien d'esperar la derrota del Vallvitge per tenir plaça a la divisió d'honor. Els riberencs, que jugaven 2 hores més tard que el Jàbec, ha perdut també per 0-2 contra el Prat. Conegut aquest resultat, alguns aficionats del Jàbec no s'ho han pensat 2 vegades i han anat a rebre els campions a Can Jofresa, procedents de Lleida. Al baixar de l'autocar no ha faltat el cava, els càntics i les celebracions al mateix terreny de joc. Hemos hecho 4 años, 3 ascensos. Empecemos en juvenil de primera y lo hemos metido en división de honor en 4 años. Ha sido algo brutal. Era un tema de que nosotros no éramos favoritos para ascender. Había otros equipos que creíamos que tenían mejor equipo. Pasa que la dinámica de la temporada te lleva a estar arriba. El president del Jàbec, Carles Mota, no s'ha escapat de les celebracions dels jugadors. Ha tingut paraules d'agraïment per Sergio Lovera, entrenador de la Unió Deportiva Las Palmas i creador d'aquest projecte, i ha recordat tot el que ha hagut de passar l'entitat quan es va separar del Terrassa ara fa 4 anys. Tenim una espina clavada, nosaltres tenim una espina des de l'any 2009, que nosaltres vam fer un ascens amb tota una organització impressionant que vam fer. Algú va decidir que ho havíem de trencar. Llavors això, vam fer un projecte de futbol de la ciutat, i que ara jo crec que hem perdut 4 anys. Espero i desitjo que a partir d'ara que ens deixin treballar, que no ens vulguin prendre el que és nostre.
Aquest dissabte vinent contra l'Hospitalet hi haurà una gran festa canjofresa. De primes, els jugadors ja tenen assegurat un cap de setmana a la costa catalana. Més coses. Aquest dissabte s'ha disputat la penúltima jornada a la divisió d'honor femenina de waterpolo. El club Natació Terrassa no s'ha pogut acomiadar de la seva afició amb una victòria en perdre per 9-12 amb l'escola de waterpolo de Saragossa. L'equip femení de waterpolo del Club Natació Terrassa no ha pogut acomiadar-se de la seva afició amb una victòria en l'últim partit que ha disputat a casa. El conjunt de Xavi Pérez ha perdut aquest dissabte per 9-12 amb l'escola de waterpolo de Saragossa. Ha estat un partit on s'ha pogut veure en acció dues de les màximes realitzadores de la Lliga, Gemma Gutés i Andrea Blas. La jugadora del Natació ha aconseguit 6 dels 9 gols del seu equip, mentre que la internacional del Saragossa n'ha fet 5. Les visitants han dominat el partit des del principi. S'han trobat molt més còmodes i no s'han descentrat per les decisions que ha pres la parella arbitral. Al descans guanyaven per 3-6, un avantatge que han sabut administrar fins al final. El tècnic agarenc ha assenyalat que l'actuació arbitral ha estat clau en el desenllaç del partit. Tinc la sensació, me'n vaig amb la sensació que els àrbits ens han, bueno, les han tret del partit i fins i tot a mi, jo ja hi havia un moment que ja no sabia què els havia de dir, què havia de fer, perquè no podia preveure què anaven a pitar, però bueno, també hem de ser conscients que és una cosa que ens pot passar, que hem d'intentar, per molt que no pitin el millor que puguin, que nosaltres això no ens desestabilitzi i que, tot i que ens passi això, puguem treure el partit endavant. Amb aquesta derrota, el Natació perd la setena posició, que ara ocupa la Latina. El proper dissabte, les agarenques visiten el tercer classificat, el Madrid Moscardó, en l'últim partit de Lliga. Anem a acabar el bloc d'esports amb bones notícies, després d'iniciar-ho no tan bé, que és l'ascens del Sant Pere Solmania a la Copa Catalunya de Bàsquet. Ho comentàvem, Òscar, el divendres, que hi havia aquesta possibilitat. Ells van fer els deures, van guanyar Viladecans, han pujat a la Copa Catalunya, que és la màxima categoria del bàsquet català, i en natació s'ha assegurat jugar la promoció de tercers, que té també moltes possibilitats de pujar també a Copa Catalunya. Han de jugar una promoció, a veure com li va, però podríem tenir dos equips a Copa Catalunya. Doncs l'enhorabona al Sant Pere i molts ànims pel natació. Tot sí, això sí. Ho anirem explicant al llarg d'aquesta setmana aquí a Canal Terrassa Vallès. I tant. Gràcies, Joan, bona nit i fins divendres. Vinga, fins divendres, adéu. Aquest diumenge s'ha celebrat la festa de la Santa Creu i l'Arbre de Maig, una cita que cada any organitza l'Esbart Terrassa. En els seus inicis, la festa es celebrava per beneir la collita dels pagesos. I des de l'any 1952, el rector de la Sagrada Família celebrava una missa, un acte on es repartien pans amb una creu marcada i es feia el Ball de la Coca. Una festa que es va recuperar l'any 1985. Enguany, la festa ha estat marcada per un homenatge als dos padrins, Estefania López i Carles Mampel, dos exdansaires de l'Esbart. A la celebració s'han sumat els geganters, els bastoners, la colla sardanista Amunt i Crits, el grup Treure Ball, la colla del Bitxo la Pàjara, el Drac Baluc i els Diables de la Maurina. I els Diables de Sant Llorenç es preparen per commemorar el seu 29è aniversari. La cita serà el proper 18 de maig. Aquest cap de setmana, però, la colla ha celebrat el final de l'hivern amb una gran festa. Ja fa dies que és primavera, però encara en falten uns quants pel 18 de maig, el dia que els Diables de Sant Llorenç celebren el seu 29è aniversari. Tot i així, ha estat aquest cap de setmana, una data entremig, quan han celebrat la festa pagana que celebra la fi de l'hivern, la Diada dels Walpurgis. És una festa que té tradició, de vikinga, difosa per celtes, i que, bueno, que nosaltres hem adoptat una miqueta al nostre nivell, diguéssim, de nostra manera, no? Bueno, ja és la tercera edició que fem i, bueno, què et puc dir? Hi ha bastant activitats, fem correfoc, tabalades, cercavila. Avui, aquesta tarda, han vingut a Castellet de Terrassa i, bueno, tot un seguit d'activitats per infantils, per adults, per tothom que vulgui venir. El centre de la celebració ha estat el correfoc de dissabte a la nit, que ha sortit de la plaça del Mil·lenari, ha seguit pel carrer Castellassa, la carretera de Castellà, el carrer Morral del Llop i el carrer de la Mola. A més, durant tot el cap de setmana, han instal·lat un mercat medieval a la plaça de la Pola amb tallers infantils. Els Castellers de Terrassa han actuat dissabte a la tarda i han descarregat un 2 de 6, un 3 de 7, un 4 de 7 i dos pilars de 4.
També aquest cap de setmana els castellers de Terrassa han actuat a Cerdanyola. La colla ha aconseguit un 3 de 7, una torre de 7 i un 4 de 7. I els Minyons de Terrassa han visitat Perafort. En aquella plaça han aixecat la tercera clàssica de 8 d'aquesta temporada. La colla castellera dels Minyons de Terrassa ha participat aquest diumenge en la diada del poble de Perafort, a la comarca del Tarragonès. Ha estat la segona visita que els Malva han fet a Perafort, on han aprofitat per completar la tercera clàssica de 8 de la temporada. Els Minyons han fet el 2 de 7 a primera ronda, posteriorment han alçat un 3 de 8 i s'han anotat la tercera estructura de la temporada. Han acabat l'actuació descarregant el 4 de 8. Juntament amb els Minyons de Terrassa han pres part la jove de Valls, que ha tornat a descarregar el 3 i el 4 de 8, mentre que els nens del Vendrell han descarregat el 4 de 7 amb el Pilar. Per la seva banda, els castellers de Terrassa han participat aquest diumenge a la diada del Roser de Maig de Cerdanyola. Els blau turquesa han fet un 3 de 7 per posteriorment enfilar la segona torre de 7 de la temporada. A la tercera ronda solien el 4 de 7. Els castellers de Terrassa tancaven actuació amb un Pilar de 5 amb estrenes. I també destaquem que l'Associació Hermandat Andaluza San José de Abrucena ha celebrat el seu tradicional dinar de germanor. Aquest diumenge, al Bon Temps, s'ha acompanyat una celebració que ha reunit centenars de persones a la Torre Mossèn Homs. A la festa han participat la banda de música Musimix, el coro rociero de Abrucena, veïns d'aquesta localitat d'Almeria, i també l'alcalde de Terrassa, Jordi Ballart. La nostra ciutat té unes 600 persones veïnes de Brucena que des de l'any 1974 celebren aquesta tradicional romeria. Doncs és tot. D'aquesta forma arribem avui al final. Serà fins demà a la mateixa hora. Recordin, això sí, que la informació continua a internet, al terrassadigital.cat i també a la ràdio municipal. A més, ens poden seguir a les xarxes socials, Twitter i Facebook. Bona nit i que descansin.